En aquest tutorial explicaré com crear una nova vista en el Knowledge Forum. En el Knowledge Forum pots tenir tantes converses desenvolupant-se al mateix temps com tu triïs. I per obrir nous espais de conversa pots crear noves vistes. Això és realment fàcil de fer. Si vull crear una nova vista, puc anar aquí a la dreta de la pantalla i clicar l'icona amb un petit més a sobre. Quan faig això, s'obre una finestra de diàleg i puc clicar a sobre per entrar al títol de la meva vista nova. I des d'aquí puc seleccionar totes les diferents vestides que vull incrustar en les notes d'aquesta nova vista. Si estic d'acord amb aquesta llista de Theory Building que està seleccionada per defecte, clico OK. I aquí estic davant de la meva nova vista. Puc veure aquí el títol que he entrat. Si vull anar enrere i canviar qualsevol cosa que he fet, vaig a baix a la dreta, a la icona que té una petita i, el clico i aquesta finestra de diàleg s'obre una altra vegada. I puc canviar el títol. Puc afegir vestides que vull incloure en les notes. Quan estic, clico OK i aquí estic davant de la meva vista nova.